Preparats per la càrrega! Estats a l'esquerra! Endavant! En la línia calen les armes! Entrem a la plaça. Están rendiendo. ¿Usted qué rango tiene? Sargento. De Apurón. Sargento, perfecto. El general está pensando en su posición. Entonces le ponemos las armas. De acuerdo. General. Acceptem rendicions amb honors. Poden sortir amb les armes. Han lluitat com braus valents. Estamos en rendición con honores. Pueden salir de la plaza. Tropa. Recojan su medida. ¡Victoria! Depose, wheat, depose.
Descansem sobre les armes! El general Picalqués, governador de la plaça de Girona, dirigirà unes paraules al públic i a l'exèrcit de Catalunya! Visca el general Picalqués! Visca! Exèrcit de Catalunya! Germans d'Aula! Girona és nostra! Comunicarem al Consell de Cent que Girona pertany al rei Carles i al rei nostre senyor. Sant Jordi!